vesprada. En primer lloc, voldria agrair a Paco Taberner i a Xavier Martí, que m'has convidat per enèsima vegada, no sé quantes són ja, a este curs. 8. També ja, d'alguna manera, voldria agrair a qui en el seu moment, fa poc, van ajudar-me a prendre una decisió important, que ha sigut la de canviar un poc d'estatus. I, en fi, ara, per sort, estic més ocupat en temes d'investigació. I, bueno, això d'alguna manera seria la meva primera intervenció en València, un poc alliberar de les responsabilitats. Bé, el tema del que vaig a parlar va ser una proposta de Paco Taberner que, des del primer moment me va aparèixer molt interessant. Entonces, he preparat una xerrada dels centres de poder de València durant els primers 1000 anys de vida de la ciutat. Això vol dir que anem a anar des del món romà fundacional als inicis de l'època islàmica. Entonces, la idea un poc era fer veure com la història i com l'arquitectura d'alguna manera van de la mà i com també, sobretot gràcies a l'arqueologia, podem anar més o menys coneixent el que van ser els espais, els centres de poder de la ciutat. Abans d'entrar en el tema, hi ha cal fer una introducció perquè la societat romana era una societat i eren unes ciutats distintes de les actuals. Si no faig aquesta introducció no quedaria clar. Era una ciutat, era una societat i unes ciutats jerarquitzades. O sigui, n'hi havia un rànquing de les persones i un rànquing de les ciutats. Per una part, les persones podien ser de major a menor importància, de l'ordo senatorial, que eren entre 300 o 600 persones en tot l'imperi o en tota la república, segons les èpoques. Després venia l'ordo eqüestre, els cavallers, que eren com el segon nivell important. Després venien els homes lliures, després venien els lliberts, que eren els ex-esclaus, però que no eren homes lliures, i després venien els esclaus. Això és com funcionava la societat. Però aquesta societat, aquest esquema no era inamovible, sinó que la gent podia pujar i baixar de categoria. Que uno podia, si tenia deutes, podia passar de ser cavaller a ser esclau. Si no pagaves els deutes, te converties en propietat de la persona a la que li adoptaves. Aquest era l'esquema mental que funcionava en aquest moment. A nivell de les ciutats passava una cosa semblant. Hi havia ciutats que tenien més categoria, que eren més importants, i altres que eren menors. Però també aquest esquema podia variar. Si te portaves bé o si en una guerra t'aliaves en el bàndol que guanyava o perdia, tot això tenia repercussió. A nivell general, l'estatus de les ciutats, que era la quívitas, en l'època antiga tenim que diferenciar la urbs, que és la realitat material, que això no canvia, de la quívitas. La quívitas, el rang evidentment era Roma, que era la quívitas en singular, i després ja venien les colònies romanes, que eren romans de Roma, que eren lliures, que anaven a un altre lloc i creaven una ciutat romana. Després estava el Muniquipia, que era un municipi, pensem, ara l'atribució de Muniquipia, que un municipi és una ciutat normal, estem ara en campanya d'eleccions municipals, no? En època romana, els municipis eren les ciutats que no eren romanes, que per ordre i gràcia del Senat de Roma es convertien en romanes. Així tenim un cas molt clar, que és Sagunt. Sagunt era una ciutat ibera i en l'època de l'emperador August va pujar de categoria i es va convertir en municipi.
La gent que vivia en els municipis eren ciutadans romans, però no eren d'origen romà. Eren ciutats ibèriques o ciutats de la Gàl·lia que els ciutadans, per un decret del Senat, es convertien en ciutat romana. Per sota estaven les colònies llatines, que eren colònies que fundaven els romans, però que els habitants no eren romans. Després estaven les ciutats federades, que eren les aliades. Sagunt va ser ciutat federada abans de ser municipi, després ciutats immunes, i baix de tot eren les estipendiàries que pagaven un estipendi, o sigui que pagaven una multa, pagaven més impostos perquè en el passat havien sigut enemics de Roma. En el nostre entorn, per exemple, Dianium era una ciutat estipendiària. Explicat això ràpidament, anem a entrar al cas de València, que era una colònia llatina. O sigui, tenim ja, entrant ja en la categoria de lo que era València, la fundació, quan es funda la ciutat, en el segle II, abans de Crist, la ciutat es va fundar com una colònia latina. Això volia dir que els que van poblar la ciutat venien de fora, una colònia, i al tindre la categoria llatina vol dir que els seus habitants eren, dintre del rànquing de l'època, estaven a la meitat, però al estar en Hispània, en aquest moment una colònia llatina era una ciutat molt important en Hispània. En Itàlia n'hi havia 200, però en Hispània, quan es funda la ciutat, n'hi havia 2 o 3, Còrdova, València i Pobres. Dintre del context de la península ibèrica, això volia dir que la ciutat era important, dintre del context de la zona mediterrània, o de la zona valenciana, era la ciutat més important. O sigui, en aquest moment, entre Tarragona i Cartagena, València estava entre les ciutats més importants del moment. Cada tipus de ciutat tenia un tipus de govern municipal o de govern de la ciutat. O sigui, si era una colònia, tenia 2 alcaldes, 2 duoviris, si era un municipi tenia 4, o sigui, n'hi ha tot un... El sistema funcionava així. Les colònies normalment tenien també un senat, que a nivell urbà seria un ajuntament, i els personatges que formaven part del senat es triaven en eleccions, però eren una mica d'eleccions restringides a les classes altes de la societat. O sigui, ara sí tenim que pensar en la transversalitat de les persones i la transversalitat de les ciutats. Si és una colònia llatina, tenim que pensar que tindrien 2 alcaldes, 2 duoviri, i què sabem d'aquesta primera ciutat? D'aquesta primera ciutat, el símbol més clar són les monedes que fa, en la que en el revers apareix el nom de València, aquest és el primer símbol de València, de la ciutat, i en l'anvers apareixen els noms de 2 personatges que són 2 magistrats municipals. En aquest cas colonials. Jo mateix que me conec el tema parla ja, li lleva sentit a la paraula de l'origen. Aquests magistrats colonials, en aquest cas Lucius Coranius i Caius Numius, són els primers personatges que coneguem de València i que eren els encarregats d'encunyar la moneda i que formaven part del govern de la ciutat. En aquest període, el govern de la ciutat estava format per el Senat, per regidors, i per 6 magistrats, que eren 2 alcaldes, 2 qüestors, que eren els encarregats de l'economia, i 2 edils. Ara un edil és un regidor qualsevol, però en l'època antiga un edil era el regidor de les obres públiques. I ja està, no n'hi havia més. La ciutat la governaven l'encarregat general, el duovir, l'encarregat de les obres públiques, que era l'edil, i després el qüestor, que era l'encarregat de la hisenda i de l'economia. Des del període coneguem 6 d'estos magistrats i gràcies a les excavacions de l'Almoina potser coneguem el lloc on desenvolupaven la seva tasca, però en aquest període no estaria clar del tot. La ciutat no era molt gran, tenia 10 hectàrees, més o menys podem calcular uns 2.000 habitants.
la major part viurien fora de la ciutat. I ja tenim aquesta dimensió, o sigui, 2.000 habitants és com un poble menut, però en aquesta època una ciutat de 2.000 habitants era una ciutat de categoria. On podria estar el lloc de govern de la ciutat? En aquest període el lloc del govern es deia la Cúria, que és un nom que també ha perdurat, però en un altre sentit. La Cúria en aquest període no sabem en certesa on estaria, però podria estar. Això seria una reconstrucció del fòrum de la ciutat, l'espai ocupat per la plaça més o més correspon a la Basílica dels Desemparats i el que són les excavacions de l'Almoina és el que està en la part oriental, a l'est. A les excavacions de l'Almoina hi ha una àrea en la que es trobaren 4 grans espais que obrien a la plaça del Fòrum, que serien aquests, en els que probablement aquestes tavernes, la que diríem tavernai, però segurament serien el mateix ajuntament. De fet, després veurem que en l'època de l'Imperi Romà la Cúria s'ha trobat al damunt. D'aquest període, poc més és el que podem dir. Sabem que és una colònia latina que, com a tal, en la plaça del Fòrum tindria lloc l'espai i el centre de poder, i l'única proposta que podem fer és que en les 4 tavernes que obrin al Fòrum seria la Cúria i és on estarien les oficines municipals. Així podem presentar una reconstrucció, simplement són unes naus allargades, els murs es conserven molt bé, però per qüestions de presentació didàctica en el seu moment es van tapar perquè per damunt estava, com veurem després, està la Cúria de l'època imperial. Aquesta primera ciutat va terminar de manera traumàtica en l'any 75 abans de Crist i precisament davant d'aquestes tavernes s'ha trobat una de les restes més espectaculars de tota l'arqueologia de València, que són els cossos de 14 soldats executats, no sabem si per casualitat o no, davant de les portes d'aquesta taverna. Això terminaria el que és el període de l'època republicana. La ciutat va durar 60 anys, entre el 138 i el 75. Després del 75 no sabem molt de la ciutat. De fet, l'arqueologia és pràcticament muda, no trobem res, els historiadors no parlen de València. Els geògrafs antics de l'època, com Estrabó, que fa un llistat de ciutats, més o menys cap al 40-30 abans de Crist, tampoc parla de València i segurament, si juntem tota la informació, sembla que la ciutat no existiria. Poc després ja tenim dades de la ciutat més o menys cap a l'any 0, en època d'August, que és quan l'arqueologia comença a donar-nos informació de materials i informació d'algun edifici del període de l'emperador August. I a més, recentment sembla que una inscripció menuda que aparegué en el carrer Roc Javàs, en aquesta part, sembla que pot obrir la porta per a confirmar que València seria colònia romana en època d'August. Sabem que la ciutat era colònia romana, ja veiem que la ciutat ha pujat de categoria, era una colònia llatina, i a través de Plini comenta que era colònia romana. Veiem que la ciutat, després de 70 anys més o menys d'abandonament, torna a ressorgir i apareix com a una colònia romana. Això què vol dir? Això vol dir que en l'època de l'Imperi Romà, València tenia la màxima categoria
dintre de la jerarquia de l'època. Era colònia romana, o sigui, ja havia deixat de ser una colònia llatina i passar a ser una colònia romana. Això que volia dir és que després de la destrucció, en un moment determinat del període d'August, es van instal·lar en la ciutat colons que tenien la ciutadania romana. Una vegada deixat clar la categoria de la ciutat, tornem a les excavacions de l'Almoina, tornem al fòrum de la ciutat romana i precisament les excavacions de l'Almoina, ja des del principi de les excavacions, ja fa més de 30 anys, ja vam proposar que dos edificis que estaven en l'angle sud-est serien precisament la cúria, el lloc on es reunien els regidors, els que en llatí són els decurions de la ciutat. El fòrum és ben conegut, és visitable i l'edifici en qüestió són dos, un està molt ben conservat i l'altre està molt destruït des de l'època visigoda. Això és el que quedava. Aquesta és la visió actual de la cúria. Això seria com la sala dels plenaris. Els regidors de curiós s'assentaven al voltant i allà es feien els debats sobre l'estat de la ciutat. Com es fa ara? Al costat s'identifica la basílica. La basílica en aquest període era l'edifici del tribunal on es feien els judicis i normalment en l'arquitectura romana és molt normal que la basílica i la cúria estiguen juntes. Al identificar bé la basílica, la proposició de que aquest edifici fora la cúria té més valor. Aquestes són imatges de la basílica. En el cas de València n'hi ha una característica particular de la ciutat a nivell jurídic. I és que les inscripcions apareixen que en la ciutat hi ha dues classes de ciutadans. Tornem a lo que he començat a parlar al principi, la jerarquia de la gent. El que sembla, quan fundaren la colònia romana, a l'època de l'imperi, vingué gent de fora, però quedava gent de la ciutat anterior. Però com lo de la jerarquia en la vida quotidiana per a romans era una cosa molt seriosa, a l'hora d'organitzar la ciutat se van crear, podríem dir, dos ajuntaments. Estava l'Ajuntament dels Vèteres, dels antics pobladors, i estava l'Ajuntament dels Veteranis. Això apareix en moltes inscripcions. La ciutat, quan feia, com ara se fan els bàndols, que veiem, en època antiga també es feien, però els que eren importants es gravaven en pedra. I ara després veurem alguna inscripció. En els bàndols, ara ho signa l'alcalde, en l'època ho signava la ciutat. Però com en València la ciutat era doble, o sigui, hi havia dues comunitats jeràrquicament separades, els decrets, en les inscripcions, en moltes inscripcions trobem que tal decret està signat per els valentini, els veteranis i els vèteres. O sigui, els veteranis eren els de major categoria, els ciutadans romans, que venien com a colons, i els vèteres segurament serien els que vivien per ací o els supervivents de la primera ciutat. En l'ordre de les inscripcions ja veiem que els veteranis sempre van davant, o sigui, eren més importants. Tenim diverses imatges del que era aquest edifici de la cúria. L'època romana és l'exemple més clar d'un nucli de poder. A nivell arquitectònic, especialistes en arquitectura, en aquest cas Isabel Escrivà, que va fer una tesi de l'arquitectura romana de València ja fa 12 anys,
en el seu treball per modulació i per estudiar sobretot les restes d'elements arquitectònics sols, va proposar una interpretació dels edificis de la Cúria. Nosaltres a vegades diguem que tal vegada és curiós que com en València no és que n'hi ha una Cúria, n'hi ha dos. Segurament, això ja és hipotètic, potser una part, els vèters, es reunirien en un dels edificis i els veterani en els altres. També podríem pensar que una part dels dos edificis, un seria la Cúria pròpiament dita, l'altre podria ser el tabulari, un arxiu. Tot això no podem saber-ho. El cas és que en el segle II, després de Crist, en l'angle sud-est del Fòrum, n'hi havia dos edificis pegats que formaven part del govern de la ciutat. Podien ser la Cúria i l'arxiu, podien ser dos Cúries en què es reunien els diversos estaments. No són iguals els edificis, el que està espoliat és un poc més gran que l'altre, però el que sembla clar és que en aquest espai estava l'Ajuntament de la ciutat de l'època de l'Imperi Romà. Entre l'Ajuntament, entre la Cúria i la Basílica, n'hi ha un espai que segurament era l'Aedes Augusti, del qual s'ha identificat la porta, que es pot veure en el centre de l'Almoina, i que servia per a fer el culte a l'emperador, que també és un element que va lligat a la Basílica de la Cúria. En aquest angle de l'Almoina tenim un cas més de plasmació arquitectònica del govern de la ciutat en època romana. Aquesta és la reconstrucció de la porta de l'Aedes Augusti. Bé, a nivell infogràfic, a partir dels treballs d'Isabel Escrivà, podem presentar l'aspecte que tindria l'Ajuntament de la ciutat, o sigui, la Cúria, en el segle II després de Crist. Aquestes dues portes són les portes de la Cúria, aquesta és la porta de l'Aedes Augusti, del lloc de culte a l'emperador, i al costat ja tindrien la Basílica, que era l'edifici judicial de l'època. Això és de l'interior. Aquí també és una reconstrucció de les banquetes de fusta per als regidors. I un poc per a terminar en època romana, aquestes són les troballes arqueològiques que n'hi ha. Gràcies als estudis d'Isabel Escrivà podem presentar aquesta reconstrucció, el que ens planteja també la possible existència, millor de... Però això ja és molt més hipotètic a la part oest d'un esquema simètric. Bé, com el temps aprenia, així estaria la Cúria dintre de la ciutat. En fi, la història continua i la Cúria va continuar, arqueològicament i arquitectònicament, la Cúria va continuar fins al segle X. L'edifici es va mantindre en peu fins al segle X, en què ja es va cobrir de sedimentació, el que es fa pensar que durant tota l'època tarda-antiga visigoda l'edifici estava en funcionament, però segurament funcionava ja en una altra funció. Tornant al que he comentat abans, així tenim una de les tantes inscripcions en què els ciutadans de València fan un decret de la colònia per el qual els valentini, els valencians, els veterani i veteres li dediquen una escultura a l'emperador Aurelià, Lucio Domitius Aureliano Nero. Aquesta inscripció la podem veure en l'Almoina. La major part d'aquests decrets de la ciutat són dedicatòries als emperadors. Perquè i en el segle III n'hi ha moltes, perquè en el segle III van haver molts emperadors, es mataven uns altres, i cada vegada que nomenaven a uno, li feien una inscripció nova. I aquesta més és molt interessant perquè per la part de darrere
té una altra inscripció borrada d'un emperador anterior, el Heliogábalo. Entonces, bueno, como cada 2 o 3 años un emperador nuevo, pues s'apresuraven a canviar a l'emperador. Si l'emperador havia caigut en desgràcia, pues borraven l'inscripció i la reaprofitaven. Aquesta inscripció seria de l'any 270 i és a partir d'aquest moment que la ciutat, el sistema romà que us he comentat al principi, va canviar d'una manera molt forta. Cap a un poc després de la inscripció, l'arqueologia ens dona evidències per tota la ciutat de destrucció, de cases destruïdes, les clavegueres no es reparen. I hem tingut la sort, fa 20 anys, que aparegui un tresor amagat en el nivell de destrucció que donava una datació entre el 270 i 280. O sigui, la ciutat es va destruir i amb aquesta destrucció acaba el sistema romà normal de governar les ciutats. Poc després de la destrucció, la ciutat es va reconstruir. Aquesta seria la ciutat imperial i més o menys a la mateixa escala, a final del segle III, es reconstrueix una ciutat més menuda, d'alguna manera a l'ombra del Cid. O sigui, la ciutat del segle IV ja seria només aquesta part. I tornant a l'epigrafia, n'hi ha una inscripció en la façana de la Basílica de Desemparats que ens indica el canvi. El canvi ja en el sistema romà. A partir del segle IV, a partir de reformes de Dioclecià, les ciutats deixen de tindre vida pròpia, deixen de ser autònomes i l'Estat, l'imperi romà, es centralitza. Doncs a partir d'aquest moment ja no hi ha eleccions, ja són els emperadors o els governadors provincials els que controlen la ciutat. Diguem-ne, s'acabaria l'estatus d'autonomia de les ciutats i el govern ja centralitza i controla més. I aquesta inscripció va en aquesta línia, és del 280, 10 anys després de l'altra, i així en València trobem ja el legado de la província que li fa un homenatge a l'emperador Probo. O sigui, ja no és la ciutat la que de motu propio fa un homenatge a l'emperador, sinó que són els mateixos funcionaris imperials els que fan homenatges a l'emperador. Aquest és un moment de canvis en què moltes ciutats desapareixen, Sagunt o Edeta, que eren municipis, desapareixen, i en l'entorn de València només queda València. O sigui, tot el territori de les altres ciutats queda absorbit per València i el món urbà de l'imperi romà queda molt minvat i en la nostra àrea la ciutat més propera al nord ja és Tortosa i al sud és Saetames. Desapareixen les ciutats menors i normalment perviuen les colònies romanes, el que és Municipia i les altres ciutats desapareixen. En l'Almoina això s'ha vist molt bé, la ciutat es repara i sobretot és interessant un nou edifici que es fa en la part sud de l'excavació, i com anem a pures de temps, aniré ràpidament, i que és l'edifici on segurament va tingué lloc el martiri de Sant Vicent, perquè l'espai va ser sacralitzat poc després. Aquest edifici segurament seria el centre, l'espai, el centre de poder, no ja de la ciutat, sinó d'algun enviat del governador de la província que controlava sobretot a nivell fiscal i a nivell judicial el que passava en la ciutat. O sigui, passem ja d'unes ciutats autònomes a unes ciutats molt centralitzades des del govern. A principi del segle V, la ciutat torna a ser destruïda, i hem vist 3 destruccions, però són les dinàmiques de les ciutats de l'antiguitat. I precisament, i sobretot en l'Almoina, s'ha vist molt bé aquesta destrucció. En la destrucció ja trobem els primers indicis que ideològicament les coses han canviat molt, perquè ja n'hi ha objectes litúrgics d'època cristiana. O sigui, allà veiem el cristianisme que entra en la ciutat. Doncs, per exemple, la peça més rellevant seria un bol de vidre que tenim així baix i allà dalt,
fet a Roma a final del segle IV, que és l'objecte cristià més antic de València. Aquest objecte aparegué en aquest edifici, que seria el centre de poder, el que també es fa pensar que en un principi seria un edifici oficial que a final del segle IV, al principi del segle V, seria un edifici, diguem-ne, ocupat per el nou poder que era el cristianisme. Aquest nou poder es va manifestar ja a partir del segle VI. Entonces, a partir del segle VI, i segurament ja en el segle V, la ciutat s'expansiona, la ciutat es monumentalitza, però ja darrere de tota l'expansió i de la monumentalització està el cristianisme. Entonces, ara estem en el que podríem dir la ciutat del bisbe. Això passa en tot l'imperi, el govern central queda molt lluny i són els bisbes els que són els defensors quívites, són els responsables davant del poder central de les ciutats. I en el cas de València, el lloc, en aquest cas, l'espai de poder seria el palau del bisbe. D'aquest període coneguem la catedral, el baptisteri, coneguem una sèrie d'edificis i solament ens faltaria trobar i localitzar el lloc del palau, que de moment no s'ha pogut localitzar, però en fi, esperem que en un futur es puga, però el cas és que en aquest període el centre de poder estava on estava el bisbe. Hi ha tota una sèrie d'edificis que coneguem, però en el cas de València, per un canvi conjuntural degut a la crisi del regne visigot a meitat del segle VI, va haver un nou canvi. Estàvem parlant que era el bisbe el que controlava la ciutat, era el responsable, el que recaptava els impostos, però a meitat del segle VI la ciutat, per qüestions de conjuntura política, diríem, es va convertir en una àrea de frontera. O sigui, en una àrea de frontera d'una guerra que va durar uns 80 anys. O sigui, la frontera més o menys està allà en el Xúquer i l'arqueologia sobretot fa, tot això ho coneguem per la història, però l'arqueologia cada cop fa més evident que alguna cosa va succeir a meitat del segle VI, per la qual en el territori del voltant de València va haver un trasllat del centre de poder. O sigui, la ciutat va quedar com a la ciutat del bisbe, però per la conjuntura especial del moment, el rei de Toledo, en aquest cas, el rei visigot, tingué que intervenir per a defensar-se de l'imperi romà d'Orient i això, sobretot, estem veient els últims anys en les excavacions que estan fent-se en València la Vella, en Riba-roja, en el que els nous estudis estan traient a la llum una nova ciutat. Ja pot parlar d'una ciutat de 5 hectàrees totalment fortificada, on mitjançant excavacions i mitjançant sondejos de georradar estem veient que segurament el nou centre de poder a partir de meitat del segle VI ja no estava en València, que quedaria com la ciutat sacra, la ciutat del bisbe, sinó que es va traslladar a lo que ara es diu València la Vella, que està molt a prop de l'aeroport, i també ens està fent repensar que alguns dels episodis que coneguem de l'època, que es parla en València, com que Hermenegildo va estar pres en València, o que n'hi havia un bisbe arrià en València, o que València va fer moneda, en aquest període la moneda era una potestat real, a la millor totes aquestes coses no passaren en esta València, sinó que passaren en l'altre. I què passa en València? En aquest període que hem pogut seguir l'evolució d'una arquitectura molt monumental en el segle VI, sobretot, en aquest període n'hi ha molta activitat, però hi ha una gran activitat funerària. O
Es crea un gran cementeri vinculat, es creen uns quants cementeris vinculats a la figura de Sant Vicent, també a la figura del bisbe Justinià, però el que és l'activitat edilícia, l'arquitectura, es trasllada 15 quilòmetres cap a l'oest. És curiós que el que ara s'està descobrint en l'àrea de Riba-roja coincideix en un moment en què pràcticament en València no es construeix. Molt resumidament, el que s'està trobant en València la Vella és un gran recinte fortificat del qual es coneix la ubicació de, segurament, la zona dels espais de poder que estan localitzats però pendents d'excavar i d'interpretar. En el segle VII, la situació bèl·lica va concloure amb la destrucció de Cartagena, la capital de la província romana d'Orient en la península, i sembla, però, ja que tenim en compte també que les Balears eren de l'imperi bizantí i hi ha moltes notícies de desembarcaments i de conflictes navals, que la situació d'emergència i de frontera continua i, de fet, en les excavacions de València la Vella s'ha vist que el jaciment continua almenys fins al final del segle VII. I ara un poc per a concloure, deixa per final l'espai de poder més evident, més clar i més monumental que coneguem de l'antiguitat i que és l'espai de poder l'últim de l'època de l'antiguitat clàssica, que és coetani a l'època islàmica. Sabem per la història que l'últim governador visigot, un tal Teodimir, va pactar amb els àrabs i se va quedar en el seu càrrec durant 40 anys més en un territori que més o menys comprèn el que està emmarcat per aquesta línia verda. Grosso modo són la província de València, Alacant, Albacete i Múrcia. I això correspon a una província d'època visigoda. Això és el que sabia. Fa uns 30 anys es va fer una excavació en Riba-roja en la qual aparegué un gran edifici que es va interpretar acertadament com un palau, com una vila àulica, però que es va tindre la sort de que en les excavacions apareguera en nom i no una vegada, sinó dos del propietari del palau, que és un tal Teodimir o un tal Teodemir, que evidentment és el mateix personatge que coneguem per la història. Este personatge va construir el palau i en este moment ja no estem parlant del que governa la ciutat, sinó el palau d'un dux provincial del que governa tota una província de l'antic regne visigot i que després se va d'alguna manera assimilar a l'època islàmica. Treballs fets ja fa 4 anys ens han permès a un equip reconstruir la planta de l'edifici que va ser destruït a meitat del segle VIII durant una guerra civil i amb el que d'alguna manera podem concloure una mica ràpidament. En 30 minuts he intentat explicar 1000 anys d'urbanisme i arquitectura i un poc el sistema jurídic de l'època. Moltes gràcies.